Bon dia, morsadors, on hem vingut avui? Benvingut a Penàguila per a tastar l'oferta gastronòmica de la setmana que ve. No podeu faltar a esta cita el 8 d'octubre. Diumenge. Us esperem així en Penàguila. La primera parada la fem al Camp Marieta. Comencem l'esmorzar en un herbero dolç de la zona, a la vostra salut, i per a picar trauen una bona ensalada, encara que vos recomanem molt tastar els seus torrendos, que la veritat que estan espectaculars, dels millors que hem tastat últimament. També tastaren les seues braves casolanes, que així està Cristian pegant limons, i com no, la seva famosa pericana, en este cas de Baixo. Nosaltres no l'havíem tastat mai i la veritat que és una autèntica meravella. I ara ve lo bo. Este es el bocata de la casa, lleva tortilla, lleva lomo, lleva cebollita caramelizada y picadillo por encima. I no vulguim bocata, Espectacular. Estas son las nuevas cucas que vamos a servir aquí en Penàguila, en el Camarieta. La provincia. La coca de blanc i negre, en botifarra i llonganissa d'Ontinyent, la de sobrassada de la zona, en formatge de cabra i un poc de mel per damunt, i la de verdures en salmó fumat. Eso está increíble. Per així vos deixem la proposta que tindran al Camp Marieta este diumenge a les jornades gastronòmiques. I per acabar, un bon cremall. I així en el Casa Valor també participen en les jornades d'este cap de setmana. Igual que el bar Penya de l'Àguila, situat a l'entrada del poble. Este diumenge celebra la primera jornada gastronòmica a Penàguila.